Un any més per aquestes dates, la selectivitat torna a ser present en la vida d'aquells estudiants que després del batxillerat voleu accedir a la universitat. En els últims 2 anys, el Ministeri d'Educació ha aprovat diverses lleis que han provocat moltes mobilitzacions entre els estudiants i els professors. Una d'aquestes lleis és la Llei de Qualitat de l'Educació, que estableix que un cop aprovat tot segon de batxillerat, hagis de superar un altre examen per poder tenir el títol de batxiller. És una mena de revàlida que s'anomena Prova General de Batxillerat. Hem preguntat a estudiants de batxillerat què en pensen d'aquesta nova prova. Jo estic una mica en contra, ¿vale? Perquè si el col·legi ja s'encarrega, no?, de veure si tu has assolit, no?, les assignatures i tot. I no, crec que no fa falta fer un segon examen per veure si has passat el batxillerat o no. Els coneixements d'una persona no es poden mirar per una prova final, sinó crec que és al llarg del curs fer els exàmens, treure's la nota i estudiar durant els 2 anys del batxillerat. No fer una prova d'un dia que potser tens problemes i no pots estudiar i has perdut 2 anys de la teva vida per res. Si a un alumno le cuesta mucho, encima de que se saca todas las asignaturas y aprueba bachillerato, encima si necesita otra cosa más, pues ya... A més que el que tampoc estem molt present és que el que és segon de batxillerat, amb el treball de recerca i tot, tenim molta pressió. I si a sobre t'has d'examinar més, has de fer més exàmens, és molta pressió. Espero que no la revàlida no la posin en vigor, ja que si ja és difícil entrar a una universitat fent la selectivitat, imagina't fent com una mena de selectivitat i després un examen per entrar a la universitat. Un dels punts de la nova llei orgànica d'universitats, la famosa LOU, també va mobilitzar milers d'estudiants. En aquesta llei es planteja, entre d'altres temes, que en lloc de la selectivitat sigui cada universitat la que decideixi la prova específica d'accés a cada carrera. Tu fas un examen quan acabes el batxillerat i després a la universitat que vols entrar has de fer un altre. En comptes de fer un únic que ja et serveix per tot. Y esto de que haya de haber un examen específico para cada universidad, no sé, es que esto estarà luego más difícil. Pots fer que hi hagi menys accés a la universitat i es quedi més restringit. Jo vaig sentir que cada vegada que fas un examen és com la selectivitat, que tu la tens que pagar. Doncs això també ho tindràs que pagar, suposo. Des de l'aprovació d'aquestes lleis hi ha hagut moltíssimes protestes. Serà aquest l'últim any de selectivitat? O el Ministeri d'Educació cedirà davant les protestes d'estudiants i professors? No ho sabem, però si més no, potser ara estàs més informat sobre l'origen de totes aquestes mobilitzacions i et pots queixar, si vols fer-ho, amb propietat.